Any rere any venim denunciant les dramàtiques conseqüències de la violència contra les dones, fruit de les desigualtats socials que situen les dones en una situació de vulnerabilitat per patir múltiples agressions i que, malgrat aquestes reiterades declaracions, lluny de minvar, van augmentant amb xifres que necessiten molt més que una reflexió puntual i una adhesió nominal quan s'apropa aquesta data. Enguany, terriblement dramàtic, ens ha deixat 10 dones assassinades al País Valencià, 77 dones i xiquetes assassinades a tot l'estat espanyol. Davant d'aquesta realitat, cal que ens plantegem per què no s'avança, què s'està fent malament i també assumir el compromís d'actuar decididament per canviar les coses. Un any més hem de denunciar una retallada als pressupostos generals de l'Estat de més d'un 24% del pressupost destinat a polítiques d'igualtat, tant en quant el mateix govern de l'Estat vol eliminar les competències municipals en matèria d'igualtat, prevenció i ajuda a la violència contra les dones. I hem de denunciar la manca de voluntat per adoptar un sistema educatiu que siga coeducador i on s'eduque per a contribuir la societat a partir de valors d'igualtat i de cooperació i de no competitivitat, així com la no presència d'ensenyament d'educació afectivo-sexual en tota la seva diversitat, aspecte de la formació de les persones que no pot estar absent del sistema educatiu. També diguem no a les subvencions a centres educatius on hi ha disgregació de l'alumnat per sexes i on es perpetuen els papers tradicionals de desigualtat. Cal que des dels ajuntaments es posen en marxa plans d'acció per a la prevenció i erradicació de la violència de gènere en l'adolescència, ja que l'augment desmesurat de delictes de violència de gènere en aquest tram de població evidencia un fracàs inacceptable i afecta el futur de la nostra societat. L'Ajuntament ha d'exercir la seva tasca educadora en tots els seus àmbits d'actuació i accions de govern i aprofitar totes les circumstàncies per realitzar una acció educadora i transformadora que és la millor manera de previndre. És per tot això que presentem al ple les següents propostes. Fer arribar a les diverses administracions de la Generalitat i de l'Estat la nostra preocupació per l'abandonament de les actuacions públiques per protegir les víctimes de la violència de gènere i demanar que les mantinguin, així com que les doten de recursos pressupostaris adients, que de cap manera poden ser disminuïts, ja que amb la situació de greu crisi que pateix la nostra societat es fa més que necessàries encara. Exigir als governs que apliquen i desenvolupen la llei integral de mesures contra la violència de gènere i que l'adopten convenientment. 2. L'Ajuntament de Carcaixent que es comprometa a seguir elaborant els seus pressupostos amb perspectiva de gènere i això pel que fa a la violència contra les dones vol dir conèixer la realitat social respecte dels maltractaments per detectar de manera eficient allà on cal actuar i on cal prevenció, formar funcionaris, treballadors i treballadores municipals per tal que siguin sensibles i tinguin estratègies per treballar les polítiques de gènere, que la protecció i assistència de les dones que pateixen violència de gènere continua sent una prioritat municipal, desenvolupar estratègies de prevenció contra la violència de gènere dels àmbits educatius, culturals, laborals, d'incentivació de l'associacionisme de les dones, sanitari, d'assistència social, dins de les competències municipals i tenir-ho com a criteri transversal en qualsevol activitat municipal. Dotar tot això en les partides corresponents del nostre pressupost municipal. I el tercer punt, dissenyar un pla d'acció específic per a la prevenció i erradicació de la violència de gènere en l'adolescència, que ha de ser convenientment dotat als pressupostos municipals.